En primer lloc, demanar tranquil·litat. Hem sentit algun grup parlamentari, algun partit, una mica exaltats, no? I, per tant, el que demanaríem és tranquil·litat. No hi ha ni polítiques franquistes, ni hi ha recentralització, ni hi ha coses d'aquestes, barbaritats d'aquestes que s'han arribat a dir. Ja entenem que hi puguin haver partits que necessiten alimentar-se de suposats enemics, però que tinguin molt clar que aquest no és el cas, ni aquesta és la voluntat del Partit Popular ni del govern del Partit Popular. Respecte a la privatització, nosaltres compartim que aquest no és el moment adequat per abordar la privatització d'una empresa pública com és el cas d'AENA, i no ho és perquè precisament els mercats valoren a la baixa els actius. I, per tant, això significaria malvendre aquesta empresa estatal, aquesta empresa pública, i, per tant, creiem que és encertada la decisió de no acabar en el procediment de privatització que s'havia encetat i que acabava el 31 de gener. I el posicionament del nostre grup, si ho heu anat seguint una mica, veureu que no és uniforme. Hi ha seccions a les que ens abstenim en la votació de les esmenes a la totalitat de la resta de grups de l'oposició i en altres seccions departamentals que hi estem votant en contra. I el criteri que estem aplicant és que en aquells departaments en els quals considerem que es pot ser més crítics per com han gestionat el pressupost de l'any 2011 i com preveuen el pressupost per l'any 2012, són aquells departaments en els quals ens abstenim a les esmenes a la totalitat i, per tant, deixem que sigui el grup de Convergència i Unió el que rebutgi l'esmena a la totalitat amb els seus vots únics. Per altra banda, en aquelles seccions i en aquells departaments que considerem que s'estan fent esforços més en la línia del que nosaltres considerem que és adequada i que creiem que s'està fent més bona política, millor política, en aquests departaments, el nostre posicionament és votar en contra de les esmenes a la totalitat